Doncs tenim amb nosaltres l'Eduard Martín Borregón. Bona nit. Bona nit. Eduard, ets periodista de dades. Sí. Què és això, resumidament? Resumidament, començant. És periodisme clàssic de tota la vida, però també hi treballem amb tècniques informàtiques. Molt bé, periodisme informàtica. Exacte, periodisme informàtica. Per resumir, podríem dir que és un híbrid entre les dues coses. I ens basem, i per fer això, doncs el nou paradigma que ens permet fer això és el Big Data, el que s'anomena el Big Data o dades massives. Un nou concepte que està de moda, que és com el futur, que és el Big Data, Eduard. Aviam, primer, abans d'entrar, que és el Big Data, a mi m'agradaria fer allò una miqueta el pas enrere i és cap on estem anant o per què estem arribant al Big Data. Molt bé. Hi ha alguns teòrics que ara mateix ja comencen a parlar dient que estem en una tercera revolució industrial. Sí. És a dir, la primera revolució industrial va ser amb la màquina de vapor, la segona revolució industrial amb la producció en cadena i el petroli, i la tercera revolució industrial és Internet. Què vol dir això, que sigui Internet? A més, aquí hem d'afegir-hi una segona cosa, que seria la segona revolució del coneixement a l'edat moderna. Parlaríem el segle XV, XVI, ara mateix patinaria una miqueta per si digues l'edat exacta, s'inventa l'impremta. L'impremta revoluciona el que és la producció del coneixement. El coneixement és molt més fàcil de produir. Tenim molt coneixement que podem tocar, no? I que podem arxivar i que podem consultar. Exacte. Llavors, què passa? Aquesta revolució industrial, la nostra indústria principal ara mateix és el coneixement. La gran majoria, el 70% de la nostra societat, treballa en feines relacionades amb el coneixement. Sí. Per tant, ens estem trobant un moment en què hi ha dues revolucions al mateix temps, una revolució del coneixement i una revolució industrial, que s'ajunten per crear, i una de les coses o un dels efectes que genera això és el Big Data. Molt bé. És a dir, tenim molta informació pel món que l'hem de treballar, no? Exacte. Jo potser no em parlaria d'informació, perquè la informació ja ens diu alguna cosa, sinó parlaria de dades. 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 Dades preparades perquè em facis informació. O no preparades, sense preparar. També pot ser. És a dir, generem dades. La informatització de la societat, és a dir, el fet que estiguem traquejats constantment i que totes les nostres accions normalment acabin en un registre digital, processable per ordinador, fa que hi hagi tot un seguit de dades, i aquestes dades, el repte del Big Data és convertir aquestes dades en informació o en coneixement útil. Molt bé. Diguéssim, les dades en brut no ens serveixen de res. Són necessàries per generar alguna cosa. Perquè a cada mail que enviem estem emetent dades que es poden classificar, per exemple, perquè ens fem una idea. Sí, i aquí de fet ja no parlaríem de les dades, sinó de les metadades. Ostres, que aquí hi ha molt coneixement per posar en un pot petit, eh? Exacte, perquè fem una idea. Dades i metadades, per fer una classificació ràpida. Dades seria l'email en si, i les metadades són aquelles dades que té agregades l'email. És a dir, qui l'envia, l'hora en què l'envia, qui el rep, és a dir, tot això també genera un coneixement. També genera. De fet, l'espionatge aquest de l'Snowden, que dèiem, la NSA, no està traquejant els nostres correus, està traquejant les nostres metadades. I això pot ser, realment ens poden donar molta, molta informació. Hi havia un exemple que va córrer, per exemple, si tu controles l'email d'una persona, o l'email i el compte bancari, pots establir un patró. Per exemple, una noia que fa temps que està trucant sempre el mateix número, que de sobte té una sortida estranya, un pagament a farmàcia, i a partir d'aquí, que ha deixat té un pagament a farmàcia, que comença a fer trucades a la seva mare o a números nous que no estava fent fins ara, què passa? Doncs probablement està embarassada. Llavors, a partir d'aquí, què passa? Llavors, hi haurien algunes farmacèutiques molt interessades en començar-li a vendre productes. Per exemple, això seria un mal ús de dades, no ens equivoquéssim. Tot això és el que t'anava a dir, però tot això és legal, no és legal? Ja és il·legal. En aquest cas és il·legal, perquè s'ha de permetre certa anonimització de les dades, que aquest és un altre repte, no? És a dir, hem de poder tractar dades sense caure en el desprestigi o sense caure en la intromissió, en la intimitat de les persones. És a dir, aquest exemple que es posava ara, que potser ens pot semblar molt il·lustratiu per entendre tota la informació que generem sense nosaltres saber-ho, és un exemple dolent, és a dir, és un exemple d'una pràctica a evitar. Però es poden fer moltes coses bones, no?, amb aquest ús de les dades. Quins negocis podem fer a partir de l'ús del Big Data? De l'ús del Big Data. Mira, per exemple, un dels primers que va començar a fer Internet és Amazon.
No sé si tens compte a Amazon o hi compres habitualment. A sota Amazon, el que veiem són les recomanacions d'Amazon que et recomana. A més, com més compres, més te l'encerta. Sí, sí, està clar. Està clar. Perquè què fan aquí? Amazon el que fa és que creua les teves dades de compra amb altres persones que també compren. I et diuen, si tu vas comprar això, segurament... T'interessa això. Això, per què? Doncs perquè aquesta altra persona també li interessa, aquesta altra persona que també va comprar això, també li va interessar això. I a partir d'aquí et va generant. És una oportunitat de relacionar les dades entre elles per establir noves preferències de consumidors. I altres tipus de nous negocis que es puguin fer? Mira, per exemple, una altra idea, aquesta, clar, fer-la des d'aquí a Catalunya seria molt complicat, però, per exemple, hi ha el cas de les alertes sanitàries de Google. Mm-hmm. Google té una previsió de 2-3 dies abans dels símptomes de la grip. Què fa? La gent es troba malament i busca la sintomatologia de la grip al buscador. Sí, senyor, sí. Llavors, 3 o 4 dies abans de que hi hagi l'alerta sanitària i que les autoritats rebin la gent al cap, Google ja sap que hi haurà una alerta sanitària sobre aquests símptomes a tal lloc del planeta. Carai. Perquè la gent està entrant i preguntant-ho. Per exemple, una manera de fer-ho és, hi ha una cosa que es diuen els Google Trends, que és una eina de Google, que tu pots anar veient quina és la tendència o com està buscant la gent. Això és molt fort, Eduard. Això sí que és una mena d'espionatge, però és clar que s'anava a fer un ús, no?, de tota aquesta informació. Aviam, en aquest cas no seria un espionatge, crec jo, perquè si tu directament, si no dius quina persona l'ha buscat... Clar, de fet és anònim i és... Clar, i ho deixes anar allà. Clar, ho deixes anar allà. De fet, no ens n'adonem, però hi ha moltes dades que nosaltres generem sense que ho sapiguéssim. Per exemple, jo ara vull venir amb l'autopista i a mi sempre m'havien cridat molt l'atenció aquests cartells que et diuen Mataró 8 minuts. I jo sempre imaginava un tio davant d'un ordinador que de tant en tant feia així i deia, pues, ara 10, ara 8, ara 7, no? Doncs, i anava fent. Doncs no ho fan així. Això és... Tots portem el mòbil encès. I a més, la majoria de mans lliures es connecten a través del Bluetooth. Doncs el Bluetooth envia una senyal que no només entra al teu cotxe, sinó tu envies una senyal buscant Bluetooth. A més, ara que anem amb els smartphones, també vas obert amb la Wi-Fi. Què passa? Al passar per sota un punt, detecten la teva Bluetooth, i passes per un altre punt i detecten la teva altra Bluetooth. Per tant, saben, quan ha aterrat un cotxe, d'anar des del punt A al punt B. Carai. Des del radar, des de la sortida, des d'un punt de l'autopista fins a la sortida de Mataró. Després... Això em fa pensar que també podrien detectar 1.000 multes més, no?, si fessin servir aquest sistema en tothom. Sí. Si trigues menys del previst, es podria multar i tot. De fet, també va haver-hi una cosa similar. A Londres ara han tret unes papereres intel·ligents i no he acabat d'entendre per què eren intel·ligents, honestament, més enllà del que t'explicaré ara, que era que aquestes papereres intel·ligents tenien una pantalla que anava emetent anuncis. Llavors la gent traquejava, això es diuen MACs, el codi únic que tu envies cada vegada, es diuen la MAC del Wi-Fi o la MAC, cada telèfon té un número identificatiu. Aleshores, aquestes papereres anaven traquejant la gent que passaven pels llocs i llavors, si tu veien que anava sempre, jo què sé, a una marca, saps? Anaves aquella davant, llavors quan passaves per davant de la paperera emetien l'anunci que tu acabaves de passar per la botiga. Val, aniríem per aquí, no? Molt futurista. No és futurista, està aquí. És ja. Però jo no ho he vist, això de les papereres. Home, perquè estava a Londres, clar, diguéssim, van una miqueta abans. Home, que arribi ja, no? I de fet, això també ho van mig prohibir perquè es considera que aquesta sortida de dades és perillosa, no? Perquè ja deixaven d'anonimitzar la dada, sinó que et donaven un patró de que seguia sent un individu i et podien anar coneixent els moviments. Clar, perquè fins a quin punt ho podem controlar o fins a quin punt podem protegir quan parlem de dades personals, eh? De dades que podem deixar, no ho sé, a través de les xarxes socials o... Aquí la pregunta és fins a quin punt ets paranoica. Val, és cosa meva. És cosa meva, és a dir, hi ha un punt de paranoia que és sa, és a dir, jo crec que hi ha un punt de paranoia de saber fins a quin punt has de saber mostrar i tindre consciència de que fins a quin punt has de saber i fins a quin punt has de vigilar, però si et fiques molt paranoic arribaries a tancar l'ordinador i a tenir... Jo he parlat amb gent que té gent que guarda dins de periodisme, doncs parles amb gent que et diu, no, jo tinc un ordinador que no està connectat a internet. Per si de cas. Jo tota la meva informació sensible, jo no la connecto a internet. Ei, ara, perdoneu-me, ara no voldria fer un missatge apocalíptic, no, és a dir, són casos extrems. És a dir, la clau la tens tu mateix. Exacte. Tu saps el que poses a internet, però a partir d'això tu perds el control bastant, no? Relativament, també hem d'entendre quina informació tenim cadascú. Sí. Clar, vull dir, tampoc hem de...
Jo, per exemple, hi ha coses que sóc... Hi ha gent que té molta por d'enviar el seu número de compte corrent per internet. Jo crec que, per exemple, aquí no hi ha un risc. Mentre tinguis un control dels teus comptes, no té un risc d'enviar un número de compte per internet, per exemple. Val, està no, clar. No corres la clau la tenim nosaltres, però també hem de ser conscients de, bueno, del que deixem anar. Exacte, hem de ser conscients del que... Sense arribar allò de dir... També tenint, sent conscients de la sensibilitat de la informació que tenim, no? Exacte. Molt bé, molt bé. I per acabar, res, un factor F de l'Eduard Martín Borrego. Un factor F seria la clau, l'ingredient secret per doncs, ser un futur millor, des del teu punt de vista com a periodista de dades. Un futur millor, ara no, perdó, no ho he acabat d'entendre, diguéssim. Un ingredient, un adjectiu o alguna cosa que creguis, per exemple, la constància, la passió, una cosa que tu personalment et faci ser doncs, millor periodista de dades que et permeti mirar millor cap al futur. Sí. Jo crec que t'agafaré l'adjectiu que has fet servir tu ara, tot i que sigui poc original, que és la passió o les ganes de fer alguna cosa, si no perd sentit, no? És a dir, alguna cosa t'ha d'apassionar i tenir ganes de treballar-hi, perquè és que si no acaba ser un sense sentit, no?, fer aquella cosa. Molt bé, doncs amb la passió de l'Eduard Martín Borregón us acabem avui el tema del Big Data, Open Data, un tema que òbviament donaria per molts minuts més, però bé, si més no, aquest apunt, del què és, de com es comença a treballar i d'aquest futur que ja és aquí, com deia l'Eduard. Gràcies i fins aviat. Fins aviat.